Adéu, companys, anem. Un cop ha passat la línia d'aigua, per acabar de consolidar aquest flanc dret, s'estan utilitzant eines manuals per poder fer una separació física entre el cremat i el no cremat per evitar que qualsevol punt calent tingui continuïtat de massa forestal i pugui trobar un punt d'alineació i a partir d'aquí comenci a créixer un altre cop l'incendi. Per això s'està fent vigilància amb mitjans aeris i qualsevol fumarola que veuen des de dalt ho notifiquen al personal que tenim a sota i ràpidament van a monitoritzar aquests punts. On vagi jo... Quan l'incendi crema en descendent, a vegades no queda ben cremat i podem trobar zones calentes que anirien fent feina fins a trobar la pendent. O sigui, segurament aquest foc ara tindria un comportament més topogràfic, arribaria a un fons de barranc i a partir d'allà trobaria la pendent i el vent i començaria a créixer amb intensitat.